Bé, en aquest apartat explicarem una mica doncs, el que és el desenvolupament i com serà la implementació del mòdul 6. El mòdul 6 és un mòdul una mica diferent de tots els altres, principalment perquè doncs, els altres es duran a terme dins l'entorn escolar amb un control i un guiatge del tutor. Llavors aquest mòdul 6 és un mòdul que és extern a l'horari escolar, a l'activitat escolar, i que els nens i nenes hauran de realitzar pel seu compte amb els seus pares, doncs, fent una visita pel monestir de Ripoll. El fet de fer-ho així és degut a la falta de recursos tecnològics. En la fase d'anàlisi es va observar que no hi havia recursos tecnològics per fer aquesta activitat, de tauletes amb connexió a internet ni dispositius mòbils. Llavors doncs, es va optar doncs, per poder fer l'activitat igualment, ja que era interessant, però doncs, donar-li un altre caire. Llavors doncs, s'ha pensat doncs, això com una visita lliure que poden fer els alumnes amb els seus pares i que llavors es pot compartir els resultats obtinguts es poden compartir amb tots els nens i nenes de la classe. Llavors bé, el mòdul representa que l'objectiu és conèixer una mica la història del monestir i fer-ho d'una forma una mica dinàmica. Llavors s'ha pensat doncs, en una sèrie de fer servir els codis QR per fer una activitat de realitat augmentada, on els nens i nenes aniran visitant el monestir buscant els codis QR que els hi presentaran doncs, els diferents fantasmes dels personatges importants que hi ha enterrats en el monestir. Aquests personatges aniran donant unes dates claus de la història i els alumnes hauran d'apuntar-les en una línia temporal que els hi donarem, que seria semblant a aquesta que hi ha aquí. En aquest cas serà en format paper, ja que, que ho farem segurament amb els dispositius mòbils dels pares, els telèfons, però l'interessant seria poder-ho fer amb tauletes i poder crear la línia temporal amb el DPT. Bé, l'activitat es desenvoluparà de la següent manera. Els alumnes faran la seva entrada al monestir, hi haurà el codi QR de presentació, que és el que hem vist aquí, que està també a la pantalla principal del mòdul 6, que el tenim aquí. El codi QR els portarà a veure aquest vídeo en un l'abat Oliva, que no està enterrat en el monestir de Ripoll, sí que explica doncs, què han de fer els nanos a dins del monestir. Llavors bé, aquí hi ha els diferents codis QR, llavors ja hi ha l'entrada al monestir on la visita és lliure totalment. Han d'anar voltant pel monestir i cercant doncs, aquests petits codis QR que hi haurà a prop de cadascuna de les tombes dels personatges que estan aquí enterrats. Un cop es faci la lectura del codi QR amb el telèfon mòbil, doncs apareixeran el vídeo amb el fantasma respectiu explicant una petita part de la història. Els codis QR s'ha volgut seguir una mica també el disseny de tot el projecte i s'ha pogut incrustar un petit logo a dintre del mateix codi QR per donar una miqueta més de cohesió a tot plegat. Com hem comentat abans, un cop feta l'activitat amb els pares i omplerta la línia temporal, es podria posar en comú a l'aula i allà sí que es podria crear una línia temporal amb el DPT que es podria penjar en els sites del mateix mòdul. La prova pilot es durà a terme amb 4 famílies voluntàries i es farà durant les vacances de Nadal i amb aquestes 4 famílies s'intentarà treure un petit feedback de les possibilitats de millora que pugui tenir el material i així s'haurà pogut fer un petit testeig del mòdul.